La tertúlia en A Punt. Les notícies del matí. Passen 10 minuts de les 9. Encetem el temps de la tertúlia, de l'opinió, en un dia tan especial, el de la investidura de Carles Mazón. Esta és la primera taula d'anàlisi que avui composen Adolf Beltrán, director del digital, el diario.es. Com estàs? Hola, molt Adolf, bé. Bon dia. El diario.es, Comunitat Valenciana. Violeta Tena, que és periodista del setmanari El Temps. Violeta, bon dia. Què tal? Molt bon dia. I amb nosaltres també està Enrique Volant, periodista de La Vanguardia, que està en la redacció de Punta Alacant. Enrique, bon dia. Bon dia, què tal? Bé, en 50 minuts comença la investidura de Carles Mazón. Ens n'anem, abans de comentar el que puga passar en esta sessió d'investidura, ens n'anem al segon punt de connexió que tenim dins de l'hemicicle de les Corts. Allí està Lola Oliver. Lola, bon dia. Hola, bon dia. Bé, a partir de les 10 del matí és quan està previst que s'iniciï aquest discurs d'investidura de Carles Mazón com a pròxim president de la Generalitat Valenciana. Serà un Parlament que s'allargarà més d'una hora i que serà escoltat amb moltíssima atenció perquè, recordem, després de dues legislatures consecutives amb governs d'esquerra encapçalats pel Partit Socialista, s'inicia ara el primer govern de coalició de les dretes a la Comunitat Valenciana encapçalat per el Partit Popular, però amb la presència necessària de Vox per aconseguir esta investidura en primera convocatòria. Aixòs 13 diputats que són necessaris i que ja han alçat les crítiques dels grups que ara seran l'oposició, de Compromís i del PSPB, perquè asseguren que avui s'escenificarà sí el pacte de la vergonya, el blanquejament de l'entrada de l'extrema dreta al Parlament Valencià. Una visió totalment diferent a la que tenen els grups que formaran el govern. El Partit Popular encetarà una legislatura en la que vol fer un tomb, per exemple, en diversos assumptes, com ara la sanitat, i també en el que ells diuen que és desengreixar l'administració valenciana. Gràcies, Lola Oliver, en directe. Connectarem amb tu també al llarg de les notícies del matí, al llarg d'este matí tan intens. Bueno, el que dirà Carles Mazón no ho sabem, perquè el discurs començarà, bueno, a partir de les 10 que comença la sessió d'investidura, però, Enrique, comença amb tu, que estàs en Alacant. Ahir va dimitir Mazón com a president de la Diputació d'Alacant. Ja dic, no sabem què dirà, però què intuïxes que pot dir Carles Mazón en la tribuna de les Corts? Bueno, lo que se puede intuir es que sus propósitos y su talante inicial van a chocar un poco con el curso de los acontecimientos más recientes. Trato de explicarme. Mazón, y lo ha tratado de mantener durante su gobierno en la Diputación de Alicante, y lo ha venido diciendo hasta ahora, se entiende que va a ofrecer un mandato abierto a todos, a buscar consensos, a tratar de aprobar los temas más importantes con las mayorías posibles, con las mayorías más importantes, y tratar de ofrecer siempre a la oposición la posibilidad de sumarse a sus propuestas. Ya digo, sobre todo en asuntos que son fundamentales. Claro, esto choca con una realidad política nueva, en la cual es previsible que tengamos una oposición de entrada, mucho más teniendo en cuenta que estamos en plena campaña electoral de las generales. Luego esto debe tener alguna influencia en los discursos iniciales, seguramente. Una oposición, como digo, frontal, que no va a conceder ni un milímetro. Entonces, de esto cabe suponer un discurso del candidato en el que ofrecerá pactos, unas réplicas en las que veremos claro que la oposición va a ser frontal, y quizá queda la incógnita de saber hasta qué punto Vox quiere aprovechar el protagonismo que a partir de hoy tiene en la, bueno, ya lo estamos viendo que ya lo tiene en algunas otras instituciones, pero que a partir de hoy va a tener en la política no solo valenciana, sino en la política española, si quiere aprovecharlo desde el primer minuto y va a marcar territorio en su primer discurso, o por contra, que supongo que es lo que esperará Mazón y lo que habrá tratado de conseguir, se le va a ofrecer al menos una tregua inicial
con un discurso que no sea beligerante, teniendo en cuenta que Vox va a formar parte de este gobierno. Así que supongo yo que Vox, aunque quizás es mucho suponer, no va a tratar de marcar terreno desde el primer día. Ya lo veremos en poco tiempo. Bueno, precisamente sobre Vox, y puede ser en el hemiciclo no, pero Santiago Abascal té un mítin a València, que és el mítin central de campanya a la Comunitat Valenciana. També vol estar present d'alguna manera en el dia que Carlos Mazón és investit com a president de la Generalitat. La teua valoració, Violeta? Clar, és que per a Vox és la gran peça, no? El País Valencià és la gran peça que s'ha cobrat per els resultats de les últimes eleccions autonòmiques, i és normal que ara en vulguin traure rèdit polític i també rèdit simbòlic, no? Jo crec que avui és un dia que, sens dubte, des del punt de vista dels mitjans de comunicació, però també de la història contemporània, és un dia important, perquè es produeix un canvi de govern, es tanca una etapa de 8 anys que sobretot venia a posar punt i final a una altra etapa anterior de 20 anys de governs hegemònics de la dreta, no? I del Partit Popular més en concret. La signatura del Botànic, pues, va servir d'alguna manera per a provocar un procés de regeneració política i també institucional. És veritat que en aquests 8 anys ha aconseguit aixecar allò que se va anomenar la hipoteca reputacional, no? Aquesta expressió que va fer fortuna, un període en el qual s'han aconseguit grans inversions importants per al País Valencià, i en el que també des del minut zero es va fer una aposta molt decidida per als serveis públics, per exemple el desplegament de la llei de dependència, no? En educació, projectes tan importants com el de xarxa llibres, tot xicotetes coses que jo crec que en línies generals han pogut millorar la qualitat de vida de la gent, però en tot cas la ciutadania va parlar el passat 28 de maig i ha optat per el canvi, tornar a donar confiança a un Partit Popular que, bueno, ja sabem com va governar en els últims 20 anys, amb una grandíssima diferència, que és amb l'entrada, i això sí que resulta del tot inèdit, que és l'entrada de l'ultradreta al Parlament Valencià, a més amb una posició de força que la pot convertir en una força determinant de cara als pròxims 4 anys. El que hem vist fins ara és que, efectivament, Vox ha sigut capaç de marcar-li el pas d'alguna manera al Partit Popular. Recordem que va ser el Carlos Flores Juberías qui va anunciar que hi havia un acord de govern de governabilitat per als pròxims 4 anys, per tant, li van cedir tot el protagonisme, i no només això, sinó que diguem-ne que l'acord programàtic de mínims que van fer públic Vox i el Partit Popular, pues, d'alguna manera bevia de moltes de les idees força que han convertit a Vox en una peça clau del nou tauler polític. Què passarà a partir d'ara? Doncs caldrà veure, no? Caldrà veure, com comentava Enrique, si els partits en l'oposició estaran disposats a arribar a acords per a determinades mesures amb el Partit Popular, o si, per contra, el Partit Popular serà hostatge durant tots aquests 4 anys d'un partit com Vox, i les conseqüències que això té per a la vida diària de la ciutadania. Uh-huh. Bueno, sobre marcar-li el pas, Adolf, a partir d'ara entenem que el pas el marcarà, quan sigui investit, Carlos Mazón com a president de la Generalitat. Sí, el que passa és que jo crec que una de les coses importants d'avui és, perquè jo crec que tot el món sabem que farà una crida, ja ho ha expressat en altres moments, no? Que ell governarà per a tots els valencians, que posa la mà a l'oposició, que proposarà diàleg, però tot això té poca credibilitat si no va concretat. Jo, a mi el que m'interessa molt especialment del seu discurs d'investidura és el nivell de concreció de les d'aquests moviments, fins a quin punt serà capaç de donar-los alguna credibilitat a aquests moviments, perquè, clar, si tu dius vaig a proposar-li a l'oposició consensuar coses, però no dius quines, bueno, pues molt bé. Si proposes coses que saps que l'oposició no podrà acceptar, pues també molt bé, és una altra manera d'enfocar-ho. Si fas alguna proposta que tingui algun calat i algun recorregut de consens, això pot ser algun altre indici, no? Quin problema hi ha?
que tot això està llastat per l'extrema dreta, és a dir, qui pensa que l'extrema dreta va a moderar-se en el govern s'equivoca, és a dir, la seva precisament la necessita i vol fer-se de notar. Per això no és casual que el senyor Abascal estigui avui a València, perquè està marcant molt clarament el sistema. Això ha sigut possible perquè estem nosaltres i nosaltres anem a marcar un pas que està veient-se ja en actituds com les que veiem en els ajuntaments, no? I per tant, ahí és on està la contradicció del Partit Popular. Esta és una etapa, jo intento comparar-la en la de l'arribada de Zaplana a la presidència de la Generalitat, que va ser l'any 95. Que va ser també, va necessitar també a una força de dreta bastant extrema, que era Unió Valenciana, en unes altres connotacions. Però jo crec que Zaplana ho tenia millor plantejat. De fet, va acabar en Unió Valenciana, en tots els legislatures la va integrar i van acabar quasi tots els d'Unió Valenciana, excepte alguns en el Partit Popular. No? És més difícil que a Vox li pugui fer això, perquè la disrupció de Vox és més profunda i més estrident que la que representava. Comparteixen una cosa, els dos, i és l'anticatalanisme furibund. És a dir, que aquesta és una història que ja ve de lluny. És com un déjà vu que dius, bueno, però sí que m'ha avançat. És a dir, així l'esquerra durant 8 anys ha demostrat que pot evolucionar i que pot tindre unes polítiques inclusives i àmplies per a la societat, però la dreta torna a rompre en unes postures molt, com ho diríem, excloents. No? Adolf, disculpa, són les 9:22. Està parlant a la porta del Palau Joan Baldoví, el síndic de Compromís. Senyor Baldoví, sí. Molt bé. Bueno, s'està negociant com parla primer, si en valencià o en castellà. Ara sí. Estem a les portes del Palau d'Esports, estem en directe per a les notícies del matí d'Apunt. Volíem preguntar-li en quins eixos va articular el discurs en què avui li donarà la rèplica al senyor Carlos Mazón, que serà investit president de la Generalitat. Bueno, primer dir ja afirmativament que no votarem no a la seva candidatura, i evidentment del que parlarem és de l'agenda oculta, és a dir, hi ha un pacte, primer un pacte d'apenes 10 línies, un pacte absolutament, jo diria que vergonyós el que van firmar el segon dia. Després hi ha un altre document de 50 línies absolutament imprecís, i el que nosaltres li volem dir és, primer, quin model de sanitat vol, quin model d'educació vol, i ell, que està parlant tant de retallades, de llevar impostos, que va ser llevar impostos, evidentment, a la gent que menys ho necessita, això necessàriament es va a convertir en una manca d'ingressos. D'on vindran les retallades? És a dir, ixa agenda oculta que el Partit Popular encara no ha fet visible en totes les seues declaracions. Per ahir, bàsicament, anirà, i evidentment per posar de relleu ixe pacte de la vergonya que ha blanquejat línies absolutament roges en una democràcia, blanquejant a un partit com Vox i posant en els seus pactes, evitant la paraula violència masclista. Carlos Mazón serà investit president de la Generalitat a les portes de les eleccions generals. Què suposa això, senyor Baldoví? Bueno, suposa, jo crec que els més incòmodes seran precisament el Partit Popular, perquè d'alguna manera així a València s'està evidenciant ja quin pot ser el futur el dia 24, i és que el Partit Popular per a governar va a necessitar a Vox, i així ho estem veient. Per a governar amb Vox no els han importat pactar el que fora en tal d'arribar a tindre el càrrec de la presidència i l'accés als pressupostos públics. En castellà? Sí. Bueno, les paraules de Joan Baldoví, el síndic de Compromís en esta legislatura en les Corts, i parlava, Enrique, de l'agenda oculta del Partit Popular. Parlava Joan Baldoví de l'agenda oculta del Partit Popular i també de la incomoditat que pot suposar per al Partit Popular que la investidura del president Mazón siga a uns dies del 23J. Tu creus que serà així, o això es dona ja per descomptat? Bueno, se da por descontado, lo cual no quiere decir que no sea incómodo.
O sea, las dos cosas pueden ser ciertas a la vez. Al hilo de lo que decía Baldoví, evidentemente desde el Partido Popular se ha insistido bastante en estos días en que, bueno, al fin y al cabo el pacto al que se ha llegado concede el 93%, han precisado mucho además, del presupuesto de la Generalitat Valenciana a las consellerías que va a dirigir el Partido Popular. Esto es cierto. Y vamos a comprobar, sobre todo, ha hecho referencia a Baldoví, a la sanidad y la educación, que es donde está realmente los asuntos más trascendentales desde el punto de vista del gobierno autonómico. Primero, si es capaz Carlos Mazón de poner en marcha algunas medidas que la ciudadanía pueda apreciar en el ámbito sanitario desde el primer momento. Además, estamos en una época complicada para la sanidad, como es el verano. Y bueno, ya sabemos que para los gobiernos cada vez hay menos tiempo, ¿no? Para los famosos 100 días ya casi prácticamente suelen ser no más de 30 para empezar a recibir las primeras críticas. Y luego en educación vamos a ver si efectivamente, aunque es una consellería que mantiene el Partido Popular, Vox es capaz de introducir algunas de sus cuestiones, las cuestiones que lleva en su agenda y algunas de las cuales comparte en buena medida con el Partido Popular. Pero ocurre una cosa curiosa, decía a Adolfo al respecto de Vox. Claro, cuando un partido de estas características tiene un papel muy secundario, es más difícil que se modere. A ver si consigo explicarme. Por ejemplo, en Italia ha llegado la ultraderecha al poder y todo el mundo ha, de momento parece haber apreciado una moderación en el gobierno. ¿Por qué? Porque tienes una responsabilidad, tienes que responder ante Europa, tienes que gobernar el día a día y en ese campo, bueno, casi la responsabilidad te exige un cierto nivel de moderación. En este gobierno valenciano, Vox no tiene mucha responsabilidad, pero tiene una responsabilidad muy simbólica en algunos campos, por ejemplo, en cultura, en agricultura puede introducir medidas muy relevantes que tienen mucho que ver, por ejemplo, con la agenda del cambio climático, etcétera, etcétera. Entonces, claro, Vox va a tratar de aprovechar ese 7% que tiene para hacer ruido, ya que efectivamente no tiene un poder efectivo grande. Pues quizá precisamente por eso es más difícil que se modere. Y no sé si he conseguido explicarme bien. Yo creo que sí, Violeta. La impressió, com he dit abans, no? Com he dit en la meva intervenció anterior, és que Vox d'alguna manera ja li està marcant el pas al Partit Popular. És a dir, a pesar de que el Partit Popular té una posició predominant dins del que seria la formació de les Corts valencianes, és evident, crec jo, que en aquest primer acord programàtic és Vox qui des del punt de vista simbòlic ha situat qüestions que són capdals i que marquen una diferència molt evident entre el que podria ser una dreta civilitzada i democràtica i una dreta més cavernària. No? A partir d'ara, què és el que pot passar? Home, de moment li han donat a Vox, s'ha decidit donar-li a Vox dos conselleries que és veritat que no tenen un pes molt de pes des del punt de vista de la del pressupost, no? Però que sí que tenen molt de valor simbòlic. D'una banda, cultura, que ja diu molt sobre quina és l'acció d'un govern, i d'una altra banda, bueno, esta macroconselleria que possiblement serà, no sé com s'anomenarà, si serà agricultura, el que és evident és que en cap moment no apareixerà això de la transició ecològica com sí que apareixia en el anterior, no? I bueno, caldrà veure que, perquè Mazón és veritat que té o arriba a València amb l'aureola de ser un polític hàbil, no? I ho ha demostrat en aquests últims 15 dies, no? Per exemple, quan ha
trencat a la oposició en la conformació de la mesa de les Corts Valencianes, fent una jugada diguem-ne a les esquenes del Partit Socialista per tal de donar-li un lloc a Compromís, no? I això ja ha obert alguna ferida dins de la oposició, però caldrà veure fins quin punt d'alguna manera el Partit Popular és capaç de, anem a dir, domesticar o no a Vox, que és un partit que ja ens està donant mostres, només després m'imagino que parlarem del tema de Borriana, pues de quines són les seues, de quins són els seus eixos programàtics i sobretot els seus prejudicis ideològics. Bueno, parlant de Vox, estem, qui ens estiga seguint a través de la televisió, a través del web, pot veure que està, en aquests moments està arribant el grup parlamentari de Vox. No han volgut parar-se a parlar amb els periodistes que estan fora, i en aquest grup estava Llanos Massó, la presidenta de les Corts, que ha arribat acompanyada del grup parlamentari de Vox. Estan arribant en aquests moments i al llarg dels minuts que falten fins a les 10, pues, tots els grups parlamentaris, tots els protagonistes d'aquest dia tan important que és el de la investidura de Carlos Mazón. Però ja que has tret el tema, Violeta, parlaves de cultura, que és un del... Bueno, des de la vicepresidència que tindrà Vox, Vicente Barrera, l'exmatador de Bous, gestionarà cultura, està en el pacte de govern que van firmar el PP i Vox fa un mes. Professionals del sector de la cultura AIR van firmar un manifest, més que un manifest, una carta que han adreçat al president de la Generalitat, al pròxim president, que és Carlos Mazón, bueno, mostrant la seva inquietud per la figura triada per a gestionar cultura. I a això s'afix que a Borriana, que on governa PP i Vox, el regidor de Cultura, que és de Vox, ha vetat, bueno, que compre l'Ajuntament diverses revistes que es publiquen en valencià. Diguem-ne, això és el terreny de xoc en el que juguem, sembla, ara, i que critiquen associacions culturals i també la gent que treballa, en este cas tu, eres una de les revistes vetada, El Temps. Sí, esa és la situació en la que ens hem trobat, no? I... Bueno, em consta, de fet, que al Partit Popular de Borriana li ha caigut molt mal, no?, aquesta decisió del regidor de Cultura de Vox, que jo crec que ha sigut molt poc hàbil, sincerament. És a dir, perquè jo crec que s'ha generat allò que se diu l'efecte de Barbara Streisand, no?, que és allò de que quan vols, quan pretens censurar alguna cosa i aleshores... A partir d'aquesta censura, que a més és anunciada a bombo i plateret a través de Twitter, com ha fet en aquest cas, el que provoca és un efecte rebot, és a dir, el que s'ha provocat és un efecte d'adhesió i de simpatia de moltes persones que ara estan dient, pues, que van a subscriure's o a la revista on jo treballo, que és El Temps, o a Camacuc, o a Cavall Fort, etcètera, no? La censura en si mateixa, òbviament, que em sembla antidiluviana i com a part afectada, que em sembla malament perquè significa sustraure a la gent de Borriana, pues, d'unes publicacions que són en la seva llengua, en un ecosistema mediàtic, que no ho oblidem, en el qual dels més de 800 mitjans de comunicació que existissin al País Valencià, només un crec que és un 10,8% són en València, és a dir, estem en una situació de minorització absoluta i inqüestionable. No? Bueno, jo crec que això marca, no? ja marca que com és Vox i com va actuar a partir d'ara Vox. Me sembla molt poc hàbil la manera d'actuar del regidor de Borriana, com ja he dit, però més enllà de l'anècdota sí que hi ha una cosa que em preocupa més, perquè lo de censurar o perjudicar una revista com El Temps no és una cosa nova, això ja ho vam veure en l'anterior etapa del Partit Popular, no? Hi ha que recordar que, per exemple, Eduardo Zaplana en l'any 97 va decretar que no donaria ajudes econòmiques a la revista El Temps, com se donen a tots els mitjans de comunicació, per una altra banda, perquè considerava que això seria lesiu per als interessos dels valencians. No? I a partir d'ahir nosaltres no vam rebre cap tipus d'ajuda institucional. No? Però al marge d'això, de la situació particular, el que em preocupa és que s'estiga tornant a instal·lar aquella cosa de los buenos valencianos y los malos valencianos, no? Esa distinció que ja es va fer en l'època del Partit Popular, en els quals qualsevol mitjà o qualsevol grup social que tinguera una línia
ideològica, en el nostre cas editorial, que fora diferent a les persones que governen, pues, directament en els situats en la... en la dissidència, no? I d'alguna manera se'ns acabava deslegitimant. I aquesta idea política de los buenos valencianos y los malos valencianos també acaba arribant a la societat, i això jo crec que ens perjudica a tots, perjudica la qualitat democràtica i sobretot perjudica la cohesió social del País Valencià. Bueno, el regidor de Cultura de Vox de Borriana va dir, bueno, es va congratular en el seu compte de Twitter que així es deixa de promoure el separatisme. Adolf. Sí, a veure, jo crec que hi ha que tenir una cosa clara, i és que hi ha un vicepresident que és franquista. És a dir, no és que ho diga jo, és que ho ha dit ell. Vull dir, admira Franco i té l'època de Franco, va ser una època estupenda, havia uns ministres que eren més cultes que els de la democràcia i totes aquestes coses. Hi ha que situar-se en l'esquema. És una realitat que potser ens costa assumir, però és això, el pacte s'ha fet i s'ha posat un vicepresident que és no una regressió, és una involució absoluta de moltes de les coses que s'han avançat aquests anys. Jo crec que hi ha un perill, este govern té un perill, que veig difícil que Mazón el puga conjurar, que és el PP aplicarà la seva agenda oculta i no oculta. Valdoví feia referència a l'oculta i a la no oculta, és a dir, baixada d'impostos, privatitzacions, en fi, en el tema educatiu la seva concepció de l'escola concertada i l'escola pública, en fi, totes aquestes coses que són d'esperar del PP i altres. Però hi haurà una guerra cultural, perquè li cedís l'espai de la guerra. I quan dic guerra cultural no dic només de la cultura, que la hi haurà, sinó guerra cultural que afecta, per exemple, al tema de la igualtat, al tema de la violència masclista. L'altre dia ja vam tindre l'exemple, va haver una concentració i la mateixa presidenta del Parlament Valencià es va separar de la concentració, i des del PP va haver una reacció de disculpar la qüestió perquè no... I és un poc el que apunta que pot passar. És a dir, que això acaba tenint poca importància de cara al balanç que el PP fa de quina ha de ser la seva gestió. Jo crec que en Mazón hi ha aquesta actitud, i és, jo he de dir que sóc un tal i un qual, però bueno, si hi ha que donar-los a estos de l'extrema dreta esta pilota per a que juguen, i esta pilota és una pilota molt dissolvent des del punt de vista de la cohesió social, des del punt de vista de la convivència democràtica, és molt dissolvent. Bueno, sobre els pactes PP-Vox, el teu diari va publicar ahir una conversa de Carlos Mazón de fa sis mesos abans de les eleccions del 28 de maig, en què es referia, bueno, ja ho hem escoltar tots, no anem a mencionar de nou, es referia d'una manera molt, molt peculiar als pactes i al que hauria d'aguantar si Vox entrara en la Diputació d'Alacant després de les eleccions i haguera de comptar amb Vox. Per a tu, què suposa ixa declaració, bueno, ixa conversa entre amics de Carlos Mazón, que ahir va dir, bueno, que s'ha filtrat perquè estem en campanya electoral, i que va dir que és una, bueno, que és una conversa d'amics i que s'ha tret això, perquè estem en un context electoral. Però més enllà d'això, què suposa per a tu? Bueno, se suposa que eren amics perquè eren dirigents locals del Partit Popular, no? Se suposa que han de ser tots amics del mateix partit. Jo crec que revela el que estava jo dient, és a dir, fa ja mesos, és a dir, parlem de finals de novembre passat, el discurs públic de Mazón era la línia roja de l'extrema dreta, no hi ha més que anar-se'n a les hemeroteques i a les gravacions per a veure el que estava dient en públic, i en privat ja estava assumint que, bueno, pues haurà que trobar-se-la a estos. Era l'expressió, no? Que s'hi venen, no? És un poc esta anava a dir demagogia, que a mi és un terme molt fort, però me pareix molt descriptiu, no? De dir una cosa que en realitat estàs posant en pràctica una altra, no? Jo crec que el gran problema d'este govern serà això, no el fet només, que ja és un fet, el fet que arribi una majoria de dretes i canvien les polítiques, sinó este component nou que és la dreta majoritària i clàssica, per dir-ho així, li cedeix el terreny de la batalla ideològica a l'extrema dreta i, diguem, modifica les seves posicions per a camuflar-se dins d'aquesta nova realitat. Jo crec que ahí és on està el problema. Pot afectar també, abans he citat el tema de la cultura, el tema de la igualtat, el tema de la violència masclista, però passarà el mateix en el tema de l'emergència climàtica. És a dir, Vox nega l'existència del canvi climàtic. Està en contra de l'agenda 2030. És a dir, què farà el govern de la Generalitat quan arriben aquests temes? Buscarà a l'oposició perquè li doni suport en coses que Vox no està?
Això se pensa en Mazón que serà possible i fàcil. És a dir, tot això crearà contradiccions. O, simplement, el PP se deixarà dur. El poder és el poder i tu te deixes dur. I, per tant, la iniciativa ideològica d'esta qüestió la portarà a l'extrema dreta. Enrique? Bueno, hay mucho, mucho que hablar. Alguno era tan amic, digo yo, sí, si pasó la grabación. sería dirigente, pero bueno, eso supongo que os guardaréis el secreto. De todas maneras, un par de cosas. El conseller de Cultura ya sería noticia en cualquier sitio y es difícil imaginar que un torero llegara, por ejemplo, a ser ministro de Cultura. Ni siquiera el gran Luis Francisco Esplá, que por cultura podría serlo, ¿no? Pero es difícil imaginar, y es difícil imaginar que eso no fuera noticia relevante, porque no parece una cuestión menor la profesión a la que se ha dedicado alguien durante tanto tiempo y que es la base de su currículum profesional cuando se le elige para un cargo determinado. Entonces, es en una cuestión que es muy controvertida en nuestra sociedad, como es la fiesta de los toros. Eso por un lado. Segundo, ya hemos visto efectivamente que Vicente Barrera, que en las formas parece un hombre discreto, en las redes sociales lo es menos, ¿no? Y que ha dejado claras evidencias de cuál es su pensamiento. Respecto al tema de la censura, naturalmente, yo creo que alguien que dirige la cultura o la administración en el ámbito cultural debe tener claro que los creadores necesitan libertad y que en una democracia, cuando tú tienes una responsabilidad en ese campo, no estás para decirle a la gente lo que tiene que hacer, lo que tiene que leer o lo que tiene que ver. Sino estás para facilitar en la medida de lo posible el acceso a la cultura de quienes más dificultades tienen, etcétera, etcétera, etcétera. Yo creo que quien llega a un puesto de esos y lo primero que hace es determinar qué y quién es de los nuestros y quién no es de los nuestros, pues se equivoca radicalmente. Y respecto al tema de la agenda climática, efectivamente, ahí de momento está pasando desapercibida la cuestión. Pero no olvidemos que, por ejemplo, y esto en Alicante tiene mucha relevancia, hay un punto en el acuerdo inicial en el que se habla de la ampliación del regadío, nada menos. Esto tuvo ya respuesta el mismo día en que se publicó de importantes figuras en el campo de la desertificación, como puede ser Fernando Maestre, premio de investigación nacional el año pasado, se lo entregó el Rey en Casa Mediterráneo en Alicante, y uno de los principales expertos mundiales en desertificación que dijo directamente que esta idea es un disparate, cuando estamos viendo que cada vez hay menos agua, que los trasvases no pueden ser a medio o largo plazo, independientemente de lo que ocurra en el corto plazo con el trasvase del Tajo, no pueden ser una solución y que hay que buscar alternativas y que evidentemente ampliar el regadío en una zona que cada vez va a carecer más de agua no parece una medida muy inteligente. Entonces ahí vamos a ver ya cómo determinadas políticas chocan. Recordemos que el Partido Popular se ha reservado la gestión del medio ambiente y aquí puede ocurrir un choque de trenes según quien sea, quien tenga esa responsabilidad y qué políticas pretenda llevar a cabo con sus compañeros de partido. Sí, yo voldria apuntar una qüestió i és que és un tema molt important, Enrique, jo me'n recordo de Zaplana i d'una cosa que es deia agua para todos, ¿vale? La utilització que va fer el PP del tema de l'aigua va ser... Sí, un segon. Està parlant Carles Mazón, que està arribant en aquests moments a les Corts. Muchísima ilusión por el futuro de la Comunitat Valenciana. Muchísima, toda la del mundo. La ilusión alemana es un modelo para toda España. La Comunitat Valenciana, eso es lo más importante. Gracias. Carles Mazón, són les paraules molt breus. Ni tan sols s'ha parat, anava caminant i s'ha girat i ha atès durant uns segons als periodistes que allí estan esperant a les portes de les Corts Valencianes i hem escoltat el que hem escoltat. El més important
des de la Comunitat Valenciana. Avui, Adolf, disculpa perquè t'he interromput, però arribava el candidat a president de la Generalitat. He dit això, que la Comunitat Valenciana és el més important. Continua, per favor. No, estava intentant recordar l'època del Agua para Todos, que va ser enorme. Es va posar, a més, molts diners, diners públics, al servici d'una campanya de propaganda, i hi ha que recordar-ho, que es va crear una fundació específicament per a subvencionar aquesta història, se va reservar terreny per al desbassament de l'Ebre, que era una barbaritat, com s'ha vist posteriorment. Però és que ahir el senyor Feijó va anar a Alacant i va dir que traeria agua de donde fuese, no? Més o menys va ser la seva expressió, quan ha passat molta història sobre esta, estes tornades cap endarrere poden ser molt, molt perilloses. Anem a veure, el que hi ha que anar un dirigent responsable és dir, hi ha que veure la forma d'estalviar, la forma de resoldre els problemes de l'aigua des d'una altra perspectiva, no de la, vamos a traer agua donde haga falta y vamos a ampliar los regadíos segons l'acord que tu estaves fent referència ara, no? Vull dir, hi ha aspectes que veurem fins a quin punt se porten o no se porten a punts en els que es van portar en un altre moment, quan el context és completament diferent. Si parlem del tema dels travessaments, Europa ja ha deixat molt clara quina és la posició. Si parlem del Tajo Segura en concret, sabem que hi ha una dotzena, crec que me quede curt, de sentències que parlen en un sentit molt concret. No pots anar a la cana i dir traeré aigua de on haga falta, perquè estàs dient algo que no és possible. Bueno, ja fa molt de temps, de fet, que les veus expertes... O anem a seguir en esta línia, és a dir, o anem a sentar-nos i a posar un poc de sentit comú a aquesta història. És que jo tinc la sensació que tota la campanya del Partit Popular està muntada sobre una ficció, sobre una història de la qual Vox és el motor que va arrossegant-la, i és a veure com les diem més grosses, però tots els polítics ho fan, però en este cas és molt significatiu, i això és un altre dels elements. I és important això veure en mans de qui està i com se gestiona. Això va dir ahir Feijó en un acte, en un míting electoral per a les eleccions del 23 de juliol en l'Auditori Provincial. I pel que comentaves, Adolf, Carlos Mazón, des que va guanyar les eleccions i sabia que podia ser president de la Generalitat i governar pel pacte PP i Vox, sempre ha dit que el que vol, Violeta, és un únic consell. No vol que hi hagi dos consells, vol un únic consell. Pues que se ho vagin mirant, a veure com barregen, no? Com dia abans, una dreta que sembla civilitzada i una dreta molt més ultramontana. Un consell que no oblidem, que se volen molt poques conselleries, em sembla que són 8, no? Més el president, que és una diferència respecte d'ara. També una de les seues grans obsessions és el que ells anomenen la grasa de l'administració, no? Que és aquesta idea segons la qual hi ha moltíssima gent desenfeinada fent coses, però al final no ens enganyem. Les competències que s'han de gestionar són les que s'han de gestionar. A través de les conselleries es gestiona la cosa pública, així que el que desitjaria seria que la maquinària institucional estigui ben engreixada per poder gestionar els diners públics i per donar serveis públics de qualitat a les persones. Al final, el tema de més o menys conselleries és una qüestió estrictament simbòlica, perquè tots sabem que després de les conselleries depenen secretaries autonòmiques, direccions generals, etcètera. Per tant, perfectament se pot mantenir, diguem-ne, la mateixa càrrega institucional de sous, etcètera. Jo tinc dubtes de si efectivament aquest consell podrà funcionar com un sol consell o com a diversos, no? És veritat, per exemple, que venim d'una etapa en la qual podríem dir que el Botànic ha funcionat relativament bé, han existit tensions, mm-hmm. Hi ha hagut punts de tensió molt, molt greus en algun moment, estirabots dialèctics, el moment de la pandèmia i la gestió de la postpandèmia en els seus primers gestors va generar molta tensió, però és evident que on hi ha dos grups polítics sempre hi ha postures amb matisos diferents, i em fa la impressió que realment això no serà molt diferent. I hi ha gent dins del Partit Popular que comença a sentir-se incòmoda davant dels estirabots que està posant en pràctica Vox, com per exemple en el cas de Borriana, que abans comentàvem, i com aquests tindrem moltíssims més. No és val a dir, per exemple, que el Partit Popular, dins del Partit Popular, de les files del Partit Popular, de seguida van deixar clar, perquè va córrer la brama aquella de que si Vox es faria càrrec de la Conselleria d'Educació, no? I
dins del Partit Popular van hi haure moltes veus que van dir no, això és massa important com per a deixar-ho en mans de Vox, no? Perquè també saben que una comunitat educativa mobilitzada des del minut 1 és una situació de tensió social que probablement Carlos Mazón no vol albirar en l'horitzó més pròxim. No, però en l'escola en València hi haurà tensions. Clar que hi haurà, moltes. Això ho sap tot el món en l'escola, en l'educació valenciana. Però no és el mateix, probablement tindré a un conseller de Vox. No, jo crec que posaran un conseller molt de perfil baix, políticament baix, però en uns criteris que s'han deixat molt clars. No? Jo crec que ahir ja també hi haurà un element de tensió bastant clar. Jo en general pense, i tot això tot són especulacions i per tant poden desmentir-se, que és que hi haurà un govern, això d'un govern sol, és dir, els governs de coalició són els governs de coalició i tenen les seues tensions i els seus problemes a forma de funcionar i ens hem d'acostumar perquè és l'Estat. Sí, i a tots els llocs. I és saludable. Vull dir que això d'un sol consell, vale, està clar, però hi haurà tensions. Però quines seran les tensions? Jo crec que ahir el que hi haurà és una tendència, la inèrcia portarà a que el gran pes de la gestió el portarà el PP, i els estirabots discursius de l'extrema dreta, el PP tendirà a llevar-los importància, a camuflar-los, i això és una deriva cap a una gestió molt de retrocés, molt retrograda. Però també, per una altra banda, Adolf, trobe que precisament aquests exabruptes dialèctics, aquestes idees, bueno, anem a dir ultramontanes de Vox, aprofiten el Partit Popular per semblar un partit civilitzat. No, és que jo no dic que sigui un partit civilitzat, això no ho diré mai. Clar, però que els va bé la comparació, d'alguna manera. Però jo crec que està jugant en foc, que seria un poc la... I cal veure si se crema o aconsegueix controlar aquest foc. Seria un poc la meva idea. Enrique. Un consell sí, o coalició factor... amb tensions com en tots els llocs. Sí, ja hemos oído todos a Amazon explicar aquello de que a él no le gustan los gobiernos Frankenstein, pero tienen una ventaja esos gobiernos que, bueno, cuando el problema lo tiene el otro en su propia consellería, pues normalmente tienes un cortafuegos que no te quema, ¿no? En cambio, si asumes tú que todas las decisiones son tuyas, pues los problemas de cada consellería te van a quemar. De todas maneras, yo creo que hay un factor muy importante que va a influir mucho en cuál sea la actitud de Vox, incluso dentro del consell, que son las elecciones del 23 de julio. Si Vox sale reforzado, será una cosa, y si Feijóo obtiene una victoria muy amplia y es capaz de minimizar la presencia de Vox en el Parlamento, es probable que la actitud sea otra, ¿no? Porque incluso desde el punto de vista moral, incluso desde el punto de vista de la visión de futuro, no va a ser lo mismo un Vox crecido en el Parlamento español que un Vox minimizado. Eso está claro. Y que un gobierno central con mucho peso de Vox o con un peso escaso. Lo que le está ocurriendo de momento, y yo supongo que a Amazon le preocupa, es que informativamente ese 93,7 del presupuesto no es en absoluto representativo, ¿no? Hablabais antes de Zaplana, somos desgraciadamente suficientemente mayores para acordarnos bien de esa época, y yo recuerdo que Zaplana tuvo muchos problemas informativos y que su empeño por tratar de controlar, siendo el caballo de Unión Valenciana mucho más fácil de domar, creo yo, que el de Vox, porque Vox tiene una presencia nacional que Unión Valenciana no tenía. Pero recordemos que Zaplana tuvo conflictos serios con la prensa, yo recuerdo el veto al Diario Información en Alicante, etcétera, por un cierto empeño, por una, casi yo diría una obsesión, la que tenía el entonces presidente de la Generalitat, por la imagen y por lo que se decía del gobierno en los medios, ¿no? Yo supongo que Mazón no caerá en ese error, ni mucho menos, pero... Disculpa. Efectivamente... Disculpa, sí. Enrique, perquè en estos moments ha arribat a les Corts el president de la Generalitat en funcions, Ximo Puig.
Volíem preguntar-li que vostè li va donar la rèplica al senyor Mazón en este debat d'investidura. En què va basar el seu discurs, senyor Puig? Bueno, en primer lloc crec que és el que correspon democràticament. Nosaltres representem a 700.000 valencians i valencianes que s'han de sentir d'alguna manera reconfortats en la posició que nosaltres defensem, que és una posició progressista, oberta, d'una societat de convivència, que és la que hem construït en aquests anys. I del que es tracta és precisament d'això, no? D'alguna manera fer referència a que no se trenque allò que s'ha avançat en la Comunitat Valenciana en aquest temps i sobretot mirar endavant. Jo li vaig a proposar acords en les qüestions fonamentals per al futur de la comunitat i al mateix temps li vaig a exigir rectificació en allò que està passant ja aquests darrers dies, que té que veure amb el problema més important que tenim, sense dubte, que és la violència de gènere. I per tant, la societat valenciana ha de caminar unida, té unes grans oportunitats i això és el que nosaltres anem a representar, una mà estesa de diàleg, però també de contundència en la defensa dels drets socials i tot allò que hem aconseguit junts durant aquest temps. Este debat d'investidura i el pacte del Partit Popular en Vox per a poder governar la Generalitat, que suposa un canvi de cicle, arriba en vespres de les eleccions generals, que suposo per a vostè això, senyor Puig? Crec que és una demostració de per on pot anar també el futur d'Espanya. Crec que el retrocés que així s'està evidenciant pot anar acompanyat també de les polítiques en Espanya i no crec que siga aquest el camí encertat. De veritat, els ciutadans han de pensar i decidir, perquè finalment són ells que decideixen cap a on volem anar. Si volem anar, continuar avançant en allò que és una prosperitat social inclusiva, avançant en creació d'ocupació. Miren, la Comunitat Valenciana en aquests moments tenim més persones treballant que mai. Econòmicament està funcionant, a pesar de les dificultats en la inflació, que ha estat molt difícil de mantenir en aquest temps, s'està contenint. Tot això són notícies positives, i sobretot el diàleg social, a través del qual hem rebut així grans inversions, i això és el que d'alguna manera hem de persistir, i per això és molt important també que en aquestes properes eleccions els ciutadans pensen bé cap on volen orientar el futur d'Espanya. Molt preparat, no? Bueno, no, és que com hi ha molt de rato també puc, a veure si podem llegir. Bé, en qualsevol cas, jo crec que hi ha que abordar aquest debat des de la serietat democràtica. Crec que és un moment molt important per l'autogovern. Hi ha hagut moltes persones durant molts anys en la nostra història que no han pogut votar, que no han tingut dret a l'autogovern. Ara tenim ja, després de 40 anys, un estatut d'autonomia potent, una capacitat de definir el nostre futur i, per tant, ahir anem a estar. Val a dir, a més, que els governs són legítims, però l'oposició també. I jo vaig a fer tot allò que puga per una societat de respecte. Una societat en la que, a més, val a dir que en la Comunitat Valenciana no hi ha hagut una gran majoria absoluta. Són menys de 40.000 vots que separen el bloc progressista i el bloc de dreta, no? Per tant, crec que els que governen han de governar sempre per a tots. Jo ho he intentat. Moltes gràcies. Doncs són les paraules de Ximo Puig, el president de la Generalitat, encara en funcions, en arribar a les Corts. I, Enrique, disculpa, t'hem tallat per escoltar al president de funcions, perquè acabes el raonament que estaves dient. I ara parlem del paper de Ximo Puig en este debat, que és el de la rèplica a qui serà president investit. Es importante lo que tiene enfrente hoy Carlos Mazón, no lo olvidemos, ¿no? Nada menos que al expresidente de la Generalitat, a Joan Baldoví, un parlamentario experimentado, o sea que también en ese campo vamos a ver la talla política del nuevo presidente de la Generalitat, que efectivamente tiene un papel, aparte de exponer su programa y aparte de las dificultades internas de las que hemos estado hablando, tiene una oposición efectivamente con una fortaleza y que además viene de un periodo del que se pueden defender muchas cosas, ¿no? Entonces, en una situación que económica que parece que no es tan mala como se preveía, pues Mazón tiene ante sí un reto importante que yo creo que todos debemos desear que le salga lo mejor posible, por el bien de todos. Claro. Uh-huh. Violeta. Bueno, he vist un president en funcions en una certa clau electoral, no? Perquè jo crec que ningú no se pot sustraure d'aquesta realitat, i és que aquesta presa de possessió se produeix en un context realment pràcticament inèdit, no? I un president de la Generalitat en funcions
molt fent èmfasi en una qüestió clau que jo crec que s'ha evidenciat al llarg d'aquestes dues legislatures, no? I és aquesta idea, com abans jo explicava, no? Esta por que em fa de que tornem a les lògiques i a les dialèctiques dels bons i els mals valencians. Crec que en això Ximo Puig ho va fer molt bé des de bon començament. Ha tingut un perfil molt presidenciable, molt... ell representa el Partit Socialista, per tant, el partit teòricament a la esquerra, però és veritat que ha tingut una actitud, jo crec que molt conciliadora, molt situada en el centre, de reivindicar-se com a president de tots els valencians. Jo crec que, per exemple, un logo com este que s'ha fet fort, no? El de Tots a una veu, no és baladí, alguna cosa volia dir. I bé, caldrà veure finalment com Marc acaba articulant avui el seu discurs davant de Carlos Mazón. Uh-huh. Adolf, en tu acabem. Sí, però seré breu. Jo crec que és el retorn de la dreta al govern de la Generalitat. Avui tindrem alguns primers senyals de per on anirà esta nova etapa. Uh-huh. Doncs, han escoltat els senyals horaris que marquen les 10 i estem en directe en les notícies del matí en la prèvia del que serà la sessió d'investidura de Carlos Mazón com a president de la Generalitat, que començarà d'ací a uns minuts en les Corts. Estan arribant ja diputats i diputades a l'hemicicle i en aquest moment Mazón ja està en l'hemicicle, està saludant als diputats i diputades del Grup Popular que en peu l'aplaudixen. Bueno, és el president que fa set des de la restauració de la democràcia i de la recuperació de l'autonomia i el número 5 que té el Partit Popular des d'aquest moment. Bueno, hi ha un núvol de fotògrafs i de càmeres que estan dins de l'hemicicle fotografiant, en este cas a dos, a un expresident, que és Alberto Fabra, i a un candidat que serà president, serà investit president al llarg del dia d'avui. Les 10 i un minut anem a fer una pausa per a la publicitat i després sí ja anem amb la sessió en directe de les Corts, la sessió d'investidura de Carlos Mazón, i en este punt ja vos dic adeu, Enrique Volant, Violeta Atena, Adolf Beltrán, gràcies per ajudar-nos a entendre un poc el que està passant i el que pot passar en esta sessió d'investidura. Ens tornem a veure qualsevol altre dia. Una pausa, dic, i anem en directe a les Corts, a la sessió d'investidura de Carlos Mazón com a president de la Generalitat. Entre les muntanyes del Toro i el Mondúber trobem Simar, un poble preciós enclavat en una vall més que digna. Així la va definir el rei Jaume II el Just a les acaballes del segle XIII, quan va donar aquestes terres a l'ordre del Cister perquè construïren el Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna, un dels més importants de la nostra terra. La capelleta, el claustre, el refectori, la sala capitular o el Palau de l'Abat són algunes de les joies que podrem admirar si visitem un monestir amb més de 7 segles d'història. I l'església, d'estil barroc, amb una ornamentació extraordinària i unes pintures fabuloses. Però no podem oblidar que el monestir està enclavat en un paratge natural de gran bellesa, travessat per rutes de muntanya espectaculars perfectament senyalitzades. Infinitat de sendes de dificultat diversa on podem descobrir, a més d'una vegetació única, coves, fonts naturals i emblemes del patrimoni rural com l'aqueducte de la Font del Cirer. En definitiva, visitar Simar i el Reial Monestir de la Valldigna és fer un passeig per la nostra història, la nostra cultura i les nostres tradicions. Entrevistem els caps de llista per la nostra comunitat. Busquem respostes davant de la ciutadania en un moment decisiu. Avui entrevistem Esteban González Pons, del Partit Popular, amb Àlex Sanjaime. El 23J en clau valenciana. Los precios de Aldi son tan bajos en fruta, verdura y todo para el verano que te lo ponemos fácil para que vengas. Él ahora no puede. Tú sí. Vente a Aldi y disfruta de precios siempre bajos, como el melón a solo 0,69 el kilo. Y además, por cada compra de 50 euros o más en Aldi, ganas 50 euros en experiencias. Sube tu ticket en aldi.es. Precios siempre bajos, precios así de Aldi. Hay 7 síntomas de la acidez y el reflujo que pueden hacerte sentir de forma muy diferente. Y todos ellos están causados por el ácido del estómago. Gaviscon actúa rápidamente neutralizando el ácido y forma una barrera que impide que suba hacia el esófago. Para un alivio rápido y duradero, Gaviscon. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico.
La vida está llena de sensaciones. Y cuando se trata de sensaciones íntimas, queremos sentirlas al máximo. Durex Invisible, diseñado para sentirlo todo. ¿Sufres dolor? A diferencia de los comprimidos, Nurofen Rapid, el primer ibuprofeno líquido en cápsulas blandas, se absorbe 3 veces más rápido. Para un alivio eficaz del dolor, confía en Nurofen Rapid y alivia rápidamente el dolor. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico. Advance Active Defense, elaborado con una receta de alta calidad y pollo como primer ingrediente. Advance Active Defense, nutrición de calidad que ayuda a sus defensas. Elige la cuenta con todo, con un 2,5 TAE el primer año y que este verano te devuelve un 3% en tus compras. Hazte cliente en bancosabadell.com. La radio pública. Són les 10 i 5 minuts. Estan en les notícies al matí. En la ràdio i en la televisió d'Apunt els oferim en directe la sessió d'investidura de Carlos Mazón com a president de la Generalitat. Buenos días a todos. És la presidenta Llanos Masó. De acuerdo con el artículo 60 del reglamento de les Corts, tengo que comunicar a la Cámara que desde la disolución de les Corts se ha reunido la Diputación Permanente en 2 ocasiones. La Diputación Permanente se reunió primero el 26 de abril de 2023 para la convalidación o derogación del decreto ley siguiente. Convalidación o derogación del decreto ley 6/2023 de 24 de marzo del Consell, por el que se establecen obligaciones a los operadores de transporte público colectivo. Bueno, está parlant Llanos Masó, la presidenta de les Corts, i abans que comence, diguem-ne, la sessió formalment, el discurs de Carlos Mazón, candidat a president de la Generalitat, bueno, haurà de jurar o prometre el càrrec una diputada de Compromís que no estava el dia 26 quan es van constituir les Corts i així des del 28 de maig, que és Paula Espinosa Jiménez. I abans, el salude a les persones que avui ens acompanyen per a comentar la sessió d'investidura, ja pròpiament dita. Són Anna López, politòloga. Anna, com estàs? Bon dia. Molt bon dia. I Susi Boix, advocada i també politòloga. Com estàs, Susi? Molt bon dia, molt bé. Escoltem la presidenta. El Grupo Parlamentario Popular y el Grupo Parlamentario Ciudadanos. Comparecencia de la consellera de Agricultura, Desarrollo Rural, Emergencia Climática y Transición Ecológica para informar sobre las actuaciones en materia de prevención de incendios. El que està enumerant la presidenta de les Corts és les vegades que s'ha reunit la Diputació Permanent des que es van dissoldre les Corts per a les eleccions del 28 de maig. I abans de que la diputada de Compromís juri o prometa, Susi, Anna, què vos agradaria veure d'esta sessió d'investidura, Anna? Bueno, jo crec que és el primer acte important per a Mazón per a demostrar la seva governabilitat davant de la presidència de la Generalitat i és una oportunitat perquè pot diferenciar-se d'aquest Vox i aquest acord de govern que va signar el 13 de juliol i que no li va ficar cap matís al programa electoral del PP, perquè el programa del Partit Popular Autonòmic sí que parlava de violència de gènere, sí que parlava d'ampliar el pacte d'igualtat, igualtat salarial, inclús parlava d'oficines LGTBI i d'Agenda 2030. Per tant, és un moment important, uno, per a demostrar que pot ser el president de tota la ciutadania de la Comunitat Valenciana, però també per a diferenciar-se de Vox. I és important també perquè és l'oportunitat per a diferenciar-se de Vox i ajudar a Feijóo. José Gonana, perquè va a prometre o jurar la diputada de Compromís que no estava el dia 26. Según los artículos 6.1, 6.4 y 8.2 del reglamento de las Corts y artículo 3 de las normas sobre blasones, etiqueta y formulario de las Cortes Valencianas. La diputada. Il·lustre senyora diputada, jureu o prometeu que i tant com tindre el càrrec de diputada acatareu la Constitució i l'Estatut d'Autonomia sense engany i guardareu fidelitat a la Generalitat? La diputada Paula Espinosa Jiménez de Compromís ha promès el càrrec, ja és diputada formalment, perquè el dia 26 no estava quan es van constituir les Corts i van jurar o prometre la resta de diputats i diputades. Segundo punto de l'ordre del dia. Debate i votació d'investidura del president de la Generalitat. De conformitat amb els artículos 27.2 de l'Estatuto d'Autonomia de la Comunitat Valenciana,
2.2 de la Ley 5/1983 de 30 de diciembre del Consell y 143.1 y 3 del Reglamento de les Corts, de acuerdo con las consultas efectuadas con los grupos políticos con representación parlamentaria los pasados días 6 y 7 de julio y el escrito del Grupo Parlamentario Popular, registro de entrada 142, propongo a la Cámara al ilustre diputado señor Carlos Mazón Guichot como candidato a la presidencia de la Generalitat. A continuación, el candidato propuesto por la presidencia expondrá a la Cámara su programa político del Gobierno del Consell y solicitará la confianza de las Cortes sin límite de tiempo. Tiene la palabra el candidato a la presidencia de la Generalitat, el ilustre señor don Carlos Mazón. Don, si es el momento de Carlos Mazón para la investidura como presidente de la Generalitat, porque es quien más suports ha aconseguit la mayoría absoluta pel pacte de govern entre el Partit Popular i Vox. No té límit de temps en el seu discurs. I va començar. Gràcies, presidenta. Cuando quiera. Gràcies. Molt honorable de la Generalitat, senyor Ximo Puig, molt excel·lenta president de les Corts Valencianes, honorables consellers, respectables membres de la Mesa de les Corts, molt honorable president Alberto Fabra, il·lustres síndics i diputados, honrat letrado mayor de les Corts Valencianes, distinguidos miembros de la sociedad civil e invitados, personal de la Cámara, periodistas y medios de la prensa, y a todos los valencianos que nos siguen a través de los medios. Molt bon dia a tots. Muy buenos días a todos. Me van a permitir, antes de entrar propiamente en el debate de investidura, que hoy haga un recordatorio que viví de manera personal y muy traumática. Hoy, 13 de julio, se cumplen 26 años del asesinato vil y cobarde de Miguel Ángel Blanco, y quiero que mis primeras palabras sean en su memoria. En su memoria y en la de los valencianos ilustres que han muerto en manos de la violencia armada de bandas terroristas, quiero reivindicar aquí, con ustedes, la palabra, la tolerancia, la concordia y la paz como único camino para los demócratas. Pocas veces los españoles estuvimos tan unidos como en la angustia de aquellas horas. Aquella unidad de los demócratas derrotó a ETA. En memoria de las víctimas y su reconocimiento, les ruego, con la venia de la presidenta, que guardemos un minuto de silencio. Bueno, doncs diputats i diputades, s'alcen i guarden un minut de silenci que ha demanat el candidat a president en memòria de les víctimes de la banda terrorista ETA. Mazón ha recordat, només començar, que avui fa 26 anys que ETA va matar un diputat del PP, d'Ermo, Miguel Ángel Blanco. I ha reclamat, ha reivindicat la tolerància i la pau enfront del terrorisme. La totalitat de l'hemicicle està en peu, guardant el minut de silenci que ha demanat el candidat a president. I tot el món el guarda, amb molt de respecte. Bueno, Carlos Mazón, recordem, no tindrà temps limitat per al seu discurs d'investidura. Acaba ja el minut de silenci i reprèn la paraula del candidat a president. Bien. Ahora sí. Propiamente dentro del debate y discurso de investidura,
quiero de nuevo que mis primeras palabras en esta parte, en esta cámara, desde esta tribuna y en este momento, no sean otras que muchas gracias. Gracias a todo el pueblo valenciano por la participación y la ejemplaridad de la jornada electoral del pasado 28 de mayo, dando lugar a esta undécima legislatura de nuestro autogobierno. Gracias a todos y cadascun dels ciutadans que en el seu vot van confirmar l'espírit democràtic i plural d'esta comunitat representat en el corresponent escons, en tots vostès i en els seus grups parlamentaris que la societat valenciana ha conformat d'esta manera, com a reflex del sentir, entendre i viure les idees, propostes i esperances col·lectives per a la nostra terra. És, per tant, un moment per a la reflexió tranquil·la, per analitzar i fer-nos copartíceps de tots els canvis produïts en la configuració de majories respecte a l'anterior mandat i correspondre amb el major lliurament a les demandes, necessitats, problemes i preocupacions del nostre poble a través de l'escolta, les idees, la iniciativa i la vocació de servei tan necessària per a portar endavant el nostre repte. I sí, me refiero a todos, pese a que sea yo un alicantino de 49 años el que tiene este grandísimo honor de solicitar su confianza en estas Corts Valencianes. Quiero contar con todos, con sus aportaciones, puntos de vista, con sus ideas y sensibilidades, porque no me cabe la menor duda que si algo nos une a todos, los que en los próximos 4 años seremos la voz de nuestro pueblo y la pluma legislativa para más de 5 millones de ciudadanos. Ese es el amor a esta tierra y la voluntad de dar lo mejor de nosotros mismos para superarnos, crecer, alcanzar metas y llegar juntos a donde los ciudadanos de la Comunidad Valenciana ya nos piden. Por ello me presento a este debate de investidura con la mayor responsabilidad y voluntad de consenso, con la mano tendida y la confianza en que todos remaremos al unísono para dirigir esta nave, desplegando las velas y navegando con determinación, lealtad y sentido común por este mar que debemos surcar. Un mar valenciano que nuestro ilustre pintor Joaquín Sorolla retrató como nadie y que, si ustedes me lo permiten, me servirá para traerles a este hemiciclo una frase poco conocida del ensayista crítico literario y teórico político de la generación del 98, Ramiro de Maeztu, sobre nuestro genial pintor, que me ayudará a describirles de manera más gráfica el proyecto de gobierno que vengo a presentarles y con el que demandaré su confianza. Parafraseando a Ramiro de Maeztu sobre Sorolla, expresaba que si Bastien Lepage, uno de los más insignes pintores naturalistas franceses, decía que el paisaje ha de tratarse como un retrato, Sorolla tiende, por instinto, a tratar el retrato como un paisaje. En este sentido, como candidato a la presidencia de la Generalitat Valenciana, quiero apelar a ese espíritu genuino, creativo y particular con el que Sorolla convertía los lienzos en blanco en retratos paisajísticos de una sociedad cambiante, dinámica, llena de color y vitalidad. Seamos capaces, pues, de retratarnos no desde la individualidad del relato propio, sino desde el conjunto que conforma y da sentido a lo que desde hoy haremos juntos, desde este hemiciclo, por todos y para todos los ciudadanos de la Comunidad Valenciana. Señorías, esta voluntad de mano tendida, de diálogo permanente y de búsqueda de puntos de encuentro, antes que de fricción, ha sido una constante en mi trayectoria vital, orgánica también, política y de gestión. Al menos siempre ha sido mi intención. Sin ánimo de ser exhaustivo, les haré un breve resumen de los hechos desde el pasado 28 de mayo hasta el día de hoy, por mi parte y por la parte del grupo que encabezo. 1.
La misma noche electoral anuncié mi voluntad de iniciar una ronda de contactos con todos los grupos con representación parlamentaria. La anuncié por orden de mayor a menor, no por capricho mío ni preferencia personal, sino por respeto al orden que los propios valencianos establecieron. Dos, me dirigí al presidente Puig en primer lugar y a continuación al resto de partidos. Tres, recibimos a los miembros que cada grupo libremente designó, asistiendo personalmente a todas y cada una de las citas. Aunque lamenté alguna ausencia, ese hecho no motivó la mía. Cuatro, ofrecimos y planteamos a todos los grupos puntos y vías de encuentro para una investidura seria y para un gobierno estable. Incluso presentamos a cada grupo los puntos de encuentro entre nuestros respectivos programas electorales. Cinco, fruto de esa ronda, alcanzamos una serie de acuerdos y caminos. El primero, por orden de importancia, con el Grupo Vox, para una investidura y la puesta en marcha de un gobierno de coalición. Vaya por delante mi más sincero agradecimiento a los 13 representantes en estas Cortes del Grupo Vox. Más adelante me referiré a esta cuestión con más detalle. No fue posible acuerdo alguno en aquel momento con el Partido Socialista, ni para la investidura ni para la máxima pluralidad en la mesa de las Cortes. Sí que lo fue con Compromís, con quien desde el principio coincidimos en hacer los máximos esfuerzos en pos de esa pluralidad y de la mejor representatividad posible en el órgano de gobierno de esta casa. Y así fue como demuestran los resultados. Seis, a pesar de la negativa del Partido Socialista a la investidura y a la pluralidad en la mesa, eso no me impidió dirigirme de nuevo al presidente Puig y solicitarle un encuentro monográfico para, en este tiempo transitorio, lanzar un mensaje de estabilidad, seguridad y responsabilidad a las inversiones que están en juego en este momento en nuestra tierra. Siete, paralelamente a este encuentro, de manera discreta, que no secreta y eficaz, se van sucediendo los encuentros de trabajo con las distintas consellerías para un traspaso ejemplar, ordenado y solvente. Por estos dos últimos objetivos, inversiones y traspaso democrático, sí quiero agradecer al presidente Puig su predisposición. Ocho, el pasado martes, en la constitución de las comisiones de las Corts Valencianas, alcanzamos 42 acuerdos para 14 comisiones por unanimidad, sin vetos y con total participación de todos los grupos. Señorías, así, sin ostentar aún el cargo del presidente de la Generalitat al que me presento hoy, comparezco ante ustedes, tras más de un mes después de las elecciones, con el siguiente balance de actuaciones. Uno, pacto con Vox para un gobierno estable. Dos, apoyo mutuo y acuerdo con Compromís para la pluralidad en la mesa de las Corts. Tres, plan de traspaso e inversiones con el Partido Socialista para el futuro de la Comunidad Valenciana. Cuatro, acuerdo por unanimidad para todas las presidencias, portavocías y composición de todas y cada una de las comisiones de estas Corts Valencianas. Señorías, así será todo si ustedes quieren. Si obtengo su confianza, diálogo permanente, búsqueda de puntos de encuentro y avance común como prioridad. Hoy, con cerca de 900.000 votos y el grupo parlamentario más numeroso y visto en estas Cortes desde 2011, esto es 40 diputados del Partido Popular, más del doble que la pasada legislatura, y tras atesorar los apoyos parlamentarios suficientes en virtud del acuerdo alcanzado con Vox, solicitaré el apoyo de la Cámara para esta investidura. Una investidura que representará un cambio de ciclo ampliamente demandado por la sociedad valenciana, que, si me permiten, no ha dado lugar a dudas. Para un cambio que refuerza el principio democrático de la alternancia,
de la voluntad popular, pero sobre todo de los anhelos, esperanzas e ilusiones de los valencianos, manifestados claramente en las urnas. La Comunidad Valenciana merecía un cambio. Y si me otorguen la seua confianza, com ja han fet els ciutadans, avui comença el govern del canvi. Avui comença el futur de la Comunitat Valenciana. Senyories, vull començar a desenvolupar sense més demora les línies fonamentals per a aquesta legislatura, perquè hem de donar respostes als problemes de la societat valenciana i dels nostres ciutadans. Con permiso. Y quiero comenzar, si me lo permiten, con aquello que más nos urge a todos, la salud y la sanidad. Si hay una política pública que repercute de manera determinante en la vida de las familias, esa es la sanitaria. Y más en una comunidad donde uno de los pilares fundamentales de su autogobierno y su autonomía es su sistema sanitario. Un sistema público, gratuito y universal que necesita urgentemente ser eficaz y eficiente. En este sentido, nuestro gobierno lo tendrá muy claro: más sanidad pública y una mejor gestión que sea capaz de adaptar la atención sanitaria a las necesidades de las personas. Es por ello que, si me otorgan su confianza, una de las primeras medidas de este gobierno irán encaminadas a solucionar los tres principales problemas que a mi juicio tiene nuestro sistema sanitario. Uno, reducir la lista de espera. Dos, eliminar el colapso de la atención primaria que afecta a todo el sistema. Tres, dignificar la figura del profesional sanitario. Para ello desarrollaremos toda una batería de medidas que solo tendrán un objetivo: que el sistema sanitario realmente sirva y atienda las necesidades de los ciudadanos cuando lo necesiten y que los profesionales sanitarios vean su profesión debidamente reconocida por el conjunto de la sociedad y especialmente por la Administración. Ahondando en las líneas fundamentales por las que va a discurrir la acción de este Gobierno, si ustedes, señorías, me otorgan la confianza, hay un cuarto pilar que me gustaría abordar con especial sensibilidad en esta Cámara, y no es otro que el de la salud mental. Especialmente en los últimos 3 años, se ha convertido en una segunda pandemia silenciosa y necesita medidas valientes y urgentes. A todos aquellos que a día de hoy caminan solos y no encuentran respuesta a sus necesidades porque la realidad del día a día les ahoga, les digo lo siguiente: este Gobierno estará con ellos. Pero sin lugar a dudas, señorías, otro de los grandes retos en materia sanitaria que abordaré es el de la equidad. Es decir, que todos los ciudadanos y ciudadanas de la Comunidad Valenciana, vivan donde vivan, reciban el mismo trato sanitario. Una situación que a día de hoy a cualquiera de ustedes les han manifestado que no ocurre con frecuencia. Esta igualdad de trato para todos los ciudadanos radica principalmente en activar políticas públicas que garanticen unas mejores infraestructuras sanitarias, un verdadero incentivo a las áreas de difícil cobertura y unas urgencias que atiendan de manera rápida y eficaz. Asimismo, la eficacia y la equidad alcanzarán al restablecimiento de los CICUS provinciales en Castellón y en Alicante. La correcta dotación de las ambulancias SAMU, el refuerzo de la atención primaria y un sistema de promoción de talento que prime la excelencia profesional, que arrope a los sanitarios propios, que atraiga a profesionales de otras procedencias y que nos ayude a cubrir las demandas sanitarias con éxito. Dicho de otro modo, se acabó, por tanto, también construir una barrera idiomática que impida que los mejores talentos atiendan las necesidades médicas de los ciudadanos de la Comunidad Valenciana. Señorías, el requisito lingüístico encubierto pasará a la historia en la Comunidad Valenciana.
Una vez presentadas las propuestas y líneas generales en materia sanitaria, abordaré a continuación lo que considero el otro pilar fundamental en el que nos jugamos el presente y el futuro de nuestra tierra, la educación. Y es que el Gobierno que aspiro a presidir, una vez finalizada esta sesión, será defensor y garante de una educación sostenida con fondos públicos, que ofrezca la máxima calidad y permita a las familias elegir el tipo de educación que deseen para sus hijos libremente. Crec, per tant, en un sistema educatiu valencià que ha de garantir la igualtat d'oportunitats, sense que tinga gens d'importància la família en la qual s'haja nascut. Un sistema on ningú es quedi darrere i siga capaç d'obtindre el màxim potencial de tot l'alumnat, independentment de les seues característiques personals o socials. Per aconseguir-ho, és necessari que l'educació siga equitativa, inclusiva, neutral, i que es valore l'esforç i el mèrit, i que allunyi la ideologia de les aules i premie l'excel·lència i la qualitat. I, el més important, que impere la llibertat, tant en l'elecció de centre com en l'elecció de llengua. En este sentido, la propuesta que les traigo parte de la premisa de ser una educación innovadora y libre. Un modelo de posibilidades, de innovación, que apueste por el esfuerzo, el talento, las tecnologías y que garantice el mejor futuro para nuestros jóvenes. Preparemos a nuestros hijos para afrontar con la mayor de las garantías las dificultades de un mundo global, competitivo y exigente. Un sistema de vanguardia donde, de verdad, se refuerza la figura del profesor, donde la competitividad y la cultura del esfuerzo serán prioritarios y que esté profundamente ligado a la realidad social que vivimos. Para ello no haremos sino que cumplir con un principio constitucional, como es el de la universalidad total en la educación. Esto no significa otra cosa que atender a una demanda histórica de la sociedad valenciana. Implantaremos, por tanto, de manera inmediata, con libertad de elección de centro, la gratuidad universal en la educación de 0 a 3 años. Esta libertad pasa también por reforzar la figura de la inspección educativa, para que simplemente se haga lo que marca la ley, que las tareas de inspección no puedan ser realizadas por asesores lingüísticos designados a dedo por los políticos. Por tanto, se acabará, y de una vez por todas, la ideología en las aulas de nuestros hijos. Por último, quiero hablar de las dos herramientas que aseguran la empleabilidad de nuestros jóvenes, la formación profesional y la universidad. En el primer caso, reforzaremos el papel de la formación profesional dual, mejorando su inserción al mercado laboral y en ampliar sus planes curriculares para que los programas educativos respondan a los problemas reales de las empresas y pymes. Por otro lado, impulsaremos la excelencia universitaria e investigadora, haciendo que nuestros jóvenes no tengan que irse al extranjero para poder trabajar si no quieren, creando polos de innovación que permitan que el inmenso talento que sale de nuestro sistema educativo encuentre en nuestra tierra una verdadera oportunidad de desarrollo personal y profesional para ser realmente competitivos. Señorías, la sociedad valenciana vive a día de hoy un tiempo convulso y lleno de incertidumbre. La inflación nos come los salarios, las hipotecas y los alquileres no paran de subir y la cesta de la compra o los carburantes están por las nubes. Ante esta situación, el Gobierno tiene dos opciones: actuar o ponerse de perfil. Y creo firmemente que tenemos que actuar para que los ciudadanos de nuestra tierra puedan gozar de un futuro mejor lleno de oportunidades. Para ello, es fundamental
que las familias tengan más recursos a final de mes y tengan mayor libertad para elegir. Una elección que tiene que ser necesariamente compatible con unos servicios públicos de calidad que garanticen que nadie se quede atrás. Las ciudadanas y ciudadanos de la Comunidad Valenciana se esfuerzan mucho por poder llegar a final de mes y sacar sus familias adelante. Sin embargo, pagan demasiados impuestos para luego no obtener por parte de las administraciones públicas unos servicios acordes. Esta situación la tenemos que revertir. Es por ello que, si me otorgan la confianza, el Gobierno que presidirá tendrá como prioridad la rebaja de impuestos para conseguir que los valencianos y valencianas destinen su dinero a lo que realmente quieran y puedan. Para ello, les transmito una de las prioridades del futuro Consell: rebajar el tramo autonómico del IRPF para todos, sin excepciones y prioritariamente a las rentas medias y bajas. Progresividad fiscal para unos servicios públicos de calidad, señorías. De eso trata el estado del bienestar. De igual manera, les anuncio que el futuro Gobierno de la Comunidad Valenciana adoptará como primera medida un asunto de dignidad histórica y social. Un asunto que no puede demorarse en el tiempo, porque hace justicia frente a los que han trabajado toda una vida. Un asunto que liberará cargas no solo de nuestros padres, sino también de nuestros hijos. En la Comunidad Valenciana, por fin y de una vez por todas, eliminaremos el impuesto de sucesiones y donaciones para todos. Nunca más volveremos a pagar. Nunca más volveremos a pagar dos veces por el esfuerzo y el sacrificio de toda una vida. No, mientras yo sea el presidente, si me otorgan su confianza. Esta nueva fiscalidad tiene como doble objetivo el de conseguir liberar la carga de las familias para llegar a final de mes, así como el de reforzar la competitividad y la proyección económica de la Comunidad Valenciana. Es necesario reactivar nuestro tejido productivo, nuestras empresas, nuestras pymes y nuestra industria, los verdaderos motores de generación de riqueza, empleo y prosperidad. Uno de los principales retos que tenemos como comunidad es el de garantizar que somos una tierra atractiva para la inversión, el empleo y la creación de riqueza. Hemos de consolidar los proyectos que ahora mismo están en desarrollo y, a la vez, hemos de crear un mejor marco de oportunidades para que, a través de la seguridad jurídica, la reducción de la burocracia y la competitividad fiscal, la Comunidad Valenciana sea un referente nacional, europeo e internacional en el liderazgo económico. Pero no solo tenemos que centrarnos en atraer y retener talento, sino en potenciar el propio. Es por ello que, ante la situación actual de nuestros sectores productivos, urge implementar un nuevo plan de reindustrialización para que nuestra industria sea líder y permita desarrollar nuevos proyectos. Cerámica, automoción, calzado, juguete, artesanía, junto con los emergentes sectores de innovación, digitalización e investigación, entre muchos otros, son sectores clave en el desarrollo de nuestro futuro. De igual manera, no solo tenemos que apostar por nuestras grandes industrias, sino que tenemos que atender a las realidades de nuestro tejido productivo. Es aquí donde tengo que hacer una mención especial a los autónomos y a nuestras micropymes, que realmente trabajan por construir una comunidad. Una Comunidad Valenciana por la que luchan para que sea mejor cada día y por levantar la persiana para poder desarrollar sus vidas. A ellos y a ellas quiero decirles que el futuro Gobierno de la Generalitat Valenciana colocará en el centro de sus políticas la simplificación administrativa, la eliminación de trabas y la reducción de impuestos. Señorías, es con esa voluntad de pacto que les hablaba al principio de mi intervención con la que pretendo encarar la política económica y social del Gobierno que aspiro a presidir. En este punto quiero hacer una llamada especial a los representantes de las entidades sindicales y empresariales de la Comunidad Valenciana. Quiero que sepan que en el futuro el presidente de la Generalitat
En él encontrarán el diálogo permanente entre los agentes sociales para juntos construir una tierra de oportunidades y prosperidad. Muchas gracias. Tal como he defendido en la Diputación Provincial de Alicante, la política turística es una cuestión de Estado en nuestra comunidad. La promoción, sostenibilidad, calidad y profesionalidad de nuestro destino turístico son nuestros tesoros a potenciar. Pero todo esto no lo podemos hacer solos, ni debemos. Tenemos que ir de la mano del sector, que son quienes verdaderamente conocen la realidad y problemática del día a día y buscando un mejor posicionamiento en los mercados nacionales e internacionales. Pienso abordar personalmente esta legislatura como la de la excelencia turística, tanto en calidad como en cantidad. Defenderé a capa y espada nuestro modelo turístico, luchando por fin por abrir conexiones permanentes con mercados inéditos hasta la fecha. En el duro mundo del turismo se compite y se gana o se pierde, y cualquier palo en la rueda puede ser letal para nuestros intereses. Por tanto, señorías, les anuncio la inmediata derogación de la ley de la tasa turística en la Comunidad Valenciana. Sol y playa, turismo de interior, deportivo, cultural, medioambiental o incluso digital, entre otros, afianzarán uno de nuestros ejes básicos de crecimiento. Reivindico, por tanto, desde aquí mi apoyo al sector turístico ahora y siempre. Señorías, el desarrollo económico de nuestra tierra tiene en el triángulo industria, turismo y agricultura, ganadería y pesca su piedra angular. La defensa y protección de nuestro campo, de nuestros productos y de nuestros agricultores, ganaderos y pescadores debe entrar en una nueva etapa que evite restricciones injustificadas, reglamentos asfixiantes y que ponga en marcha la estrategia de impuestos cero al campo, facilite el relevo generacional y exija sin pestañeo alguno la máxima reciprocidad con los productos que compiten de manera arbitraria con los nuestros. Mención aparte, señorías, merece uno de los grandes asuntos medioambientales de nuestra legislatura: el agua. Rigor, justicia, reivindicación, unidad de todos y firmeza son los pilares fundamentales por los que discurrirá la acción del futuro gobierno de la Generalitat Valenciana si obtenemos su confianza. Voy a dejarme la piel, una vez más, y como siempre he hecho, por el agua que merece, necesita y clama mi tierra. Dicho de otra manera, yo no me abstendré cuando se nos quite el agua que merecemos, ni ahora ni nunca. El segundo de los reptes medioambientales, señorías, es la energía. Hem de ser conscients que la Comunitat Valenciana només produeix un 30% de energia que consumís, pel que resulta evident imperant l'aposta per mantindre les fonts productives actuals de les quals disposem i incentivar la implantació de noves plantes renovables de producció, facilitant la seva instal·lació i alhora promoure polítiques que ajuden les empreses i les famílies a reduir els seus costos energètics mitjançant la millora de l'eficiència dels seus processos. Hem d'aspirar, per tant, a garantir una sobirania energètica que reforce el nostre autogovern i que no ens faça dependents de res ni ningú. Señorías, otro de los retos del futuro que tenemos como sociedad es solucionar el problema de la vivienda. A día de hoy, nadie puede negar que el modelo actual de acceso a la vivienda ha fracasado.
Tenemos que conseguir que poder independizarse o simplemente querer cambiar de residencia no sea un lujo de unos pocos. Y para ello, tenemos la obligación como Gobierno de convertir esta legislatura en la legislatura de la vivienda. Les propongo, pues, que asumamos juntos el reto de construir en estos 4 años el mayor número de viviendas públicas construidas. Y no solo eso, apoyemos a los jóvenes que quieran comprar una vivienda avalándoles cuando ellos no puedan. Rebajemos y convirtamos en progresivo el impuesto de transmisiones patrimoniales para garantizar que quien más tenga, más pague, pero también que quien menos tenga, menos pague. Cosa que hoy no ocurre. Es por ello que si me otorgan la confianza, les pediré su colaboración para hacer de la Comunidad Valenciana un lugar atractivo para vivir, comprar o alquilar una vivienda. Pero, señorías, no se olviden que uno de los principales objetivos de futuro que tenemos, tanto el Gobierno que aspiro a presidir como el conjunto de la sociedad valenciana, es el de conseguir una distribución más justa, donde entre todos colaboremos para conseguir una inclusión plena de todas aquellas personas que, por una u otra razón, no gozan de las mismas oportunidades que todos. Es por ello que quiero comprometerme hoy aquí con la sociedad valenciana para que juntos trabajemos por eliminar desigualdades de cualquier tipo y garanticemos unos servicios sociales fuertes y justos que destinen los recursos públicos donde realmente sean efectivos y que garanticen que, como sociedad, estamos a la altura del tiempo que nos toca vivir. Señoras y señores diputados, el área de servicios sociales, pónganle el nombre que quieran, lleva demasiado tiempo, con gobiernos de unos y de otros, reconozcámoslo de una vez, siendo la hermana pequeña del Consell, del Consell en particular y de las distintas administraciones en general. Y no me refiero solo al ámbito presupuestario, siempre difícil de resolver. Hablo de referencia, de acompañamiento real, de políticas transversales que implican a todo un gobierno y a toda una sociedad. Hablo de dejar de ser un asunto sectorial a pasar a ser un asunto general. La efectiva y transparente tutela de nuestros menores más desprotegidos, sobre lo que espero no verme obligado a polemizar, al menos hoy. La situación de las residencias e infraestructuras sociales para nuestros mayores más vulnerables. La pobreza, colas de alimentos y exclusión social, asuntos sonrojantes para cualquier servidor público, junto con el manifiestamente mejorable trato a las entidades sociales que luchan heroicamente contra estas desigualdades, digo, todos estos asuntos no solo ocupan prioritariamente mis propios desvelos personales, sino también ocuparán mi tiempo, mi acción de gobierno y la construcción y funcionamiento de un verdadero, que no demagógico o meramente discursivo, sistema de escudo y protección social eficaz. Mención aparte, por supuesto, pienso que por experiencia personal, por trayectoria o por cercanía, por desigualdad manifiesta o por todo ello junto, la discapacidad en cualquiera de sus manifestaciones necesita y nos urge a un avance real, determinante y, si me permiten, radical. Asumo, por tanto, hoy aquí un compromiso institucional, de gestión, de preferencia y, en cualquier caso, personal, tanto con los servidores públicos que atienden a la discapacidad como muy especialmente a las entidades, federaciones, colectivos y asociaciones con los que mantengo un trato muy cercano. Puedo asegurarles que pongo mi empeño y mi palabra al frente en esta sesión de investidura, en que esta sea una legislatura donde por fin esta Cámara alumbre la anhelada ley del tercer sector. Que otorgue seguridad, estabilidad y dignidad a estos colectivos y a sus actores, verdaderos líderes sociales y referentes morales de todos nosotros, al menos mío, que día a día nos hacen casi enmudecer ante su ejemplo y ante su dedicación.
Pero, señorías, no solo me estoy refiriendo a la desigualdad en términos económicos, sino que me refiero a la desigualdad en cualquier manera. En esta sociedad no cabe la discriminación a nadie por ninguna razón. El mandato que tenemos, como generación, es trabajar para dejar un mundo mejor y más justo a los que vienen por detrás. Y para ello tenemos que trabajar para erradicar cualquier tipo de marginación. Es por ello que el futuro gobierno de la Generalitat Valenciana no solo será inclusivo con cualquier colectivo, sino que además desarrollará políticas que garanticen que nadie se pueda sentir amenazado por elegir a quién ama o por nacer donde nació. Es aquí donde, si me lo permiten, me gustaría parafrasear al doctor Balmis, como saben, el alicantino que lideró una de las expediciones médicas más importantes de la historia. Amar y sufrir defendiendo lo que se ama es la única forma de vivir con plenitud y dignidad. Y es ahora, señorías, donde quiero hacer una especial mención a una de las principales lacras de la sociedad, la violencia machista. Lamentablemente hemos de convivir con una realidad que a día de hoy afecta a muchas mujeres y que nos convierte, como cualquier otra forma de violencia, en una peor sociedad. Hay cuestiones que exceden de cualquier actuación partidista y que trascienden del propio lenguaje. Y nosotros, señorías, y ni nosotros ni el conjunto de la sociedad podemos ni debemos negar. En nuestra comunidad tenemos que repudiar cualquier tipo de violencia que se produzca en cualquier ámbito: laboral, machista, intrafamiliar, de género o de identidad sexual, racial y en cualquiera de sus formas. Y es por eso, señorías, que hoy les anuncio que Igualdad tendrá el rango de vicepresidencia y que además coordinará todas las políticas transversales en materia de igualdad en el Consejo. Sin embargo, señorías, no me gustaría finalizar hoy sin atender una de las necesidades reales y fundamentales de nuestra comunidad, y no es otra que garantizar el mismo tratamiento, si me permiten, a la obligada y olvidada reivindicación de la Agenda Valenciana en materia de infraestructuras, presupuestos generales del Estado o captación de fondos europeos, o el desarrollo, sin prejuicios y con sentido común, de una sostenibilidad y política medioambiental necesariamente compatible con nuestro desarrollo económico. En estos y en otros tantos asuntos clave en nuestra tierra y en nuestro tiempo, obras serán amores y nuestro trabajo y, en su caso, el acierto nos avalarán o no como gobernantes de altura. Pero en qualsevol cas, en aquest tram final de la meva intervenció, vull detindre'm en el nostre autogovern, la nostra autonomia, el nostre estatut, reflex inigualable de valencianía orgullosa i generosa, clara, integradora i també oberta, però també ferma, determinant, històrica, ambiciosa i única. Senyories, la nostra reial senyera no s'inclina mai. No s'inclina en cap circumstància, davant res, ni ningú. I això és precisament el que la societat valenciana li exigeix a uns representants que han d'anar allí on siga a reclamar el que és just per a la nostra terra. És per això que avui, davant la mirada de la institució que representa segles d'història en la comunitat valenciana i les parets que il·luminen el nostre reconeixement com a autonomia, vull anunciar-los que mai ningú, ni ací, ni en cap altre lloc, des de Pilar de l'Horadada fins a Vinaròs, em veurà flaquejar ni baixar els braços pel que ens mereixem. Anirem on faça falta per a demandar el que faça falta, ara i sempre. Pero, señorías, hoy no quiero dejar pasar la oportunidad que me brinda esta tribuna para hacerles partícipes de un proyecto que, como he mencionado anteriormente, debe ser integrador y abierto, pero firme y determinante. La Comunidad Valenciana, lejos de aquellos que la quieren convertir en filial de alguien, es una región histórica de España
que mira con orgullo su pasado histórico y con ambición su futuro. Y es por eso que el gobierno que aspiro a presidir cumplirá taxativamente con nuestras tradiciones, nuestras costumbres, nuestra música, nuestra manera de entender la vida. Y es por eso que, como bien dice nuestro himno, ofrenarem noves glories a España. Porque... Perquè la Comunitat Valenciana no s'entén sense Espanya, però Espanya no s'entendria sense la Comunitat Valenciana. Una comunitat forta, en la que ningú ens haja de dir el que som o com pensem, perquè som valencians i pensem seguir sent valencians sempre. Y todo esto frente a aquellos que quieren dividir, confundir y tergiversar. Es por ello que en defensa de nuestras tradiciones y en fortalecimiento de nuestro autogobierno, les anuncio hoy aquí mi compromiso de aprobar una nueva ley de señas de identidad del pueblo de la Comunidad Valenciana. Para todos e integradora de todos, pero con conciencia. Porque, señorías, hoy se lo digo a ustedes... lo que en tantas otras ocasiones los ciudadanos de esta tierra me han escuchado decir. El gobierno del cambio eliminará todo el apoyo a aquellos que nos quieran imponer los países catalanes. Así de claro. Se ha acabado. Por justicia, porque tenemos personalidad propia, porque somos españoles y valencianos, castellonenses o alicantinos. Y es por eso que hoy les quiero decir, no solo a ustedes, sino al conjunto de la ciudadanía, que un autogobierno fuerte es un autogobierno también sostenible financieramente. Y que para ello necesitamos reivindicar no aquello que no nos corresponde, sino lo que ya nos corresponde y no tenemos. Necesitamos un gobierno fuerte, apoyado por todos, sin reservas, que defienda que cada valenciano no es diferente de ningún ciudadano de otra comunidad autónoma. Y para ello tenemos que exigir no solo un nuevo modelo de financiación autonómica que equipare a todos los ciudadanos, sino también una compensación por la deuda adquirida para poder garantizar unos servicios públicos de calidad. Porque, en definitiva, reivindicar una financiación justa es apostar por una sanidad justa, unos servicios sociales justos y, por tanto, también unas infraestructuras justas, como la ampliación del puerto de Valencia o la finalización del corredor mediterráneo. Reptes que han de ser asumits com a propis, no només pel conjunt de la societat valenciana, sinó també pel govern d'Espanya, perquè sense una comunitat valenciana forta, moderna i competitiva, mai tindrem una Espanya forta, moderna i competitiva. Encara que aquest que estic pronunciant avui és un discurs d'investidura i no un programa exhaustiu de govern, apel·le a la seva benevolència per interpretar-lo adequadament. Això és, que en aquest discurs d'investidura tot el que s'inclou serà, però no tot el que serà bé inclòs. Seria impossible, etern, poc pràctic i, per tant, redundant. És a dir, el contrari a la meva personalitat. Temps hi haurà per aprofundir en la necessària i fins i tot pendent vertebració, que sigue siendo una asignatura pendiente y cuya realidad conozco bien, muy bien, una pendent vertebració real i efectiva dins de la nostra comunitat. Al meu entendre, molt més necessitada de fets que de paraules en discursos altisonants o anuncis que simplement fumegen en el pas dels dies. És per això
señorías, que en este momento quiero hacer un recordatorio que me sirve de llamamiento también a la figura de un poeta bien conocido por el conjunto de la sociedad valenciana, y no es otro que Antonio Machado. Caminante no hay camino, se hace camino al andar. Y es fundamental este verso porque representa fielmente cuál es mi proyecto para mi tierra. Representa la necesidad de caminar juntos, de la mano, creando un futuro lleno de posibilidades para todos, en el que cada individuo pueda elegir libremente qué quiere ser, pero siempre con respeto e integración. Porque, señorías, el viaje que describe Machado y que todos experimentamos diariamente es una alegoría de la vida y un proceso de autoconocimiento de uno mismo. El camino se va construyendo paso a paso por cada uno de los más de 5 millones de ciudadanos y ciudadanas de la Comunidad Valenciana que hoy están aquí representados, con sus problemas, con sus preocupaciones, pero también con sus anhelos y también con sus esperanzas. Un recorrido que no puede planificarse, pues se hace camino al andar, como el tópico latino de vita flumen, o lo que es lo mismo, la vida como río, que fluye y jamás se detiene en constante movimiento y transformación. Y es por eso, acabo ya, señorías, que hoy aquí les pido la confianza a todos ustedes, a todos, sin exclusión, para que juntos sigamos moviéndonos, construyendo el futuro de nuestra tierra. Muchas gracias. Muchas gracias. Gracias, señor candidato. Acaba el discurs d'investidura de Carlos Mazón. 52 minuts de discurs i la bancada del PP en peu aplaudint el candidat popular que ha demanat a la Cambra Autonòmica la confiança per a ser investit president de la Generalitat. I ara la presidenta Llanos Massó haurà de dir quin temps deixa de descans fins a la pròxima compareixença. Señorías, después de la intervención del candidato se suspende la sesión por un plazo de 20 minutos. Son las 11, bueno, pues a las 11:20 se retomará la sesión. Doncs 20 minuts té per davant el primer a intervindre per a contestar a Carlos Mazón, que és Ximo Puig, en este cas com a president del grup parlamentari socialista de les Corts, serà qui li doni la rèplica. Bueno, són les 11 del matí, 2 minuts. En les notícies del matí els estem oferint en directe la sessió d'investidura de Carlos Mazón com a president de la Generalitat, i en la taula d'anàlisi abans que començara aquesta sessió ja els he dit que estaven Ana López i Susi Boix. Vos demane a les dos primer, bueno, una primera reflexió pot ser sobre el to general del discurs i després podem anar al detall del que heu escoltat i del que heu vist, igual, exactament igual que l'audiència que ens pugui seguir a través de la ràdio o de la Televisió Pública Valenciana. Susi. Òscar, jo crec que qualsevol candidat a una investidura en el seu discurs deu de contindre tot el que va ser el seu programa de govern. És a dir, no d'una manera exhaustiva, no anem a estar 6 hores en un programa de govern, que a més deu de ser obert, evidentment, però sí almenys que marque quines van a ser les seues línies principals. Però a la nostra terra hi ha un afegit, que és l'autogovern autonòmic i constitucional, que recull un punt molt determinant, al qual crec que se li ha destinat un breu temps, però a més crec que li ha faltat definir, quan es parla de la defensa de l'autogovern, quines van a ser les seues línies. Ha parlat, ha anomenat el model de finançament, ha parlat de la deuda. Jo vull dir del que no ha parlat també, perquè quan ha parlat del nostre estatut, jo, si m'equivoca, que me rectifiquen, però crec que no ha dit absolutament res de la recuperació del dret civil valencià. Una qüestió que està plantejada per les Corts valencianes en una pràctica quasi unanimitat dels grups parlamentaris. Vox i Ciutadans en el seu moment votaren en contra. Per part de Ciutadans, en l'última tram de la legislatura, canvia ixa negativa a la recuperació del dret civil valencià, deixant sols a Vox front a que els valencians i les valencianes puguem tindre el dret civil valencià que recull el nostre estatut i que avui en dia tenim un estatut retallat. I és que és l'única iniciativa
parlamentària que ja avui al Congrés dels Diputats a Madrid presentar per les Corts. Crec que el que no es diu és important destacar, i la part de l'autogovern jo crec que hauria d'haver tingut un espai molt més important. A la Comunitat Valenciana tenim un greu problema a l'agenda valenciana, no som capaços, no hem sigut capaços durant tot aquest temps de tindre aquest autogovern en finançació i en drets, i crec que és importantíssim haver-ho resumit. En quant als punts, després imagine que Anna i jo anirem veient quines són les propostes, crec, més concretes, i quines altres tal vegada han sigut plasmar la problemàtica des del meu punt de vista, però sense arribar a ficar solucions. Per exemple, com en Sanitat ha fet un recull de la problemàtica en les llistes d'espera, en el col·lapse de l'atenció primària, però no hem vist quines serien les solucions possibles a això. Jo crec que cap sorpresa en la primera mesura, que serà la derogació de l'impost de successions. I tampoc en la baixada d'impostos. Bueno, la majoria són mesures que ha anat anunciant ja, ja en campanya electoral, durant la campanya, en la precampanya, durant la campanya i després de guanyar les eleccions. Anna. Quan analitzem un debat o un discurs, es produeixen dos efectes en el públic, que és l'efecte recència i l'efecte primacia. L'efecte primacia és l'espectador està pendent, evidentment, de les primeres paraules o els primers minuts de qualsevol discurs, perquè és el que més està, és el moment en el que més públic està, i especialment és en el cas d'Amazon, perquè és la primera volta. I clar, hi ha una diferència notable. Els minuts de silenci eren referits a ETA. ETA va deixar de matar fa 11 anys i Amazon està comprat el marc de Vox, perquè aquesta proposició naix de Vox. Per tant, aquesta diferència ja marca un punt i a part. Però és que si tirem d'hemeroteca, fa 4 anys, el president Ximo Puig, els primers minuts els va dedicar a Beatriz, una dona assassinada per el seu marit en Alboraya, i va ficar de manifest el problema que suposava la violència de gènere. En cap dels minuts del seu discurs, Mazón ha parlat de la violència de gènere. I ha tardat 35 minuts en començar a parlar de temes de serveis socials. Inclús Alberto Fabra, els primers minuts del seu d'este dia, es va dedicar a les víctimes del delicte d'odi, perquè s'acabava de produir l'assassinat de 69 joves en l'isla d'Otoya a mans de l'ultradretà Anders Breivik. I, de fet, aquest dia ja s'ha instal·lat en la Unió Europea com el dia de les víctimes de delicte d'odi. Per tant, l'efecte primacia queda molt clar en l'espectador. És ETA i ahir li donem el focus, que per altra banda a Vox li ve molt bé perquè compra el seu missatge. I de l'efecte recència, què ens quedarà en l'espectador? Jo crec que coincidís molt en que el que ha dit Susi és un discurs en què han faltat moltes coses que desagenda valenciana. És un discurs que ha comprat molts tòpics, especialment de l'extrema dreta nacional, que ha estat plegat també molt de tòpics i d'ambiguetats, i que les dues úniques mesures concretes ha sigut les esperades, IRPF i derogació de taxa turística, però que no ha detallat un programa polític com s'esperaria. Per exemple, en el discurs de 2011 de Paco Camps sí que ja va anunciar una conselleria concreta, i això ens donava molta informació de com seria el futur govern. I després ja podem comentar més mesures concretes, però que revelen que sí, encara... Sí, Anna, un segon, perquè està valorant el discurs la síndica de Vox, que és Anna Vega, que és soci del govern... El candidato a la Generalitat Valenciana, como ya he dicho en otras ocasiones, nosotros somos su socio de gobierno, Vox va a dar su apoyo, pero para valorar este discurso tenemos que decir que estamos contentos porque ha sido plasmado hoy de su boca, en sus palabras, el acuerdo de gobierno al que se llegó con Vox apenas hace unas semanas. Nosotros estamos dispuestos a cambiar dentro de este gobierno en las parcelas que nos tocan, a cambiar estas nefastas políticas de la izquierda y a trabajar por todos y cada uno de los valencianos, no solamente por quienes nos han dado su confianza, sino por aquellos que tampoco nos la dieron, pero que merecen que nosotros trabajemos para ellos. Vamos a hacerlo dejándonos la piel
y nuestra valoración es desde luego positiva. Ahora lo que queda es conformar más adelante, si se le da la confianza al candidato, el gobierno y sacar a la Comunidad Valenciana de la ruina y la miseria en la que durante estos 8 años la ha sumergido la izquierda comunista, separatista y socialista. Y quedo a vuestra disposición por si tenéis alguna cuestión. Bueno, ellos tienen sus competencias. Nosotros tenemos nuestra vicepresidencia. Al frente estará Vicente Barrera, como bien sabéis, con las competencias de cultura. Y ellos ahora, cada partido debe de organizarse dentro de sus consellerías como estime oportuno. Es una decisión del presidente y nosotros la respetamos. No, para nada. El papel de Vox no se va a diluir porque nosotros somos un partido totalmente distinto al Partido Popular. Es cierto que confluimos en muchas cuestiones, que estamos de acuerdo en muchas cosas, pero hay cuestiones que nos diferencian mucho y en las que tenemos una distancia que desde la lealtad, desde el compromiso que tenemos de acuerdo de gobierno y desde el respeto, debatiremos y, por supuesto, llegaremos a un entendimiento. Sindicats s'han sentit interpel·lats per l'anunci de la creació d'esta vicepresidència en matèria d'igualtat i sobretot perquè el president ha dit que la violència masclista, el candidat a president, transcendís el llenguatge. Semblava que era un missatge segons cap a la formació de la qual vostè pertany. Nosotros no nos sentimos interpelados por nada. Creo que has puesto muy bien el programa de coalición que se va a llevar a cabo a partir de que se le invista a presidente y por qué tendríamos que sentirnos interpelados. Porque ella dice que las políticas de igualdad serán transversales en todo el Consejo. Uh-huh. Serán transversales en las competencias de las consellerías que vos testimonios. Nosotros tenemos